Benvinguts al Centre Cultural de Cardedeu. L'espectacle és a punt de començar. Els agrairíem desconnectin els seus telèfons mòbils i les alarmes dels rellotges. Els recordem que no és permès menjar ni beure durant l'espectacle, així com fer fotografies en flash. Gràcies per la seva assistència. Tinc 39 anys. Avui el meu revés ha sigut demolidor. Guanyar per 6-3, 6-4. Em dic Michelle, però tothom em diu Xili. El mes que ve faré 25 anys i encara faig una talla al 38. Tinc una preciosa casa de bany, 5 habitacions, 3 banys. La meva oficina és a Century City. Tinc un apartament en un lloc on les immobiliàries els hi agrada dir que és una ampliació de Beverly Hills. Soc mestressa de casa. Soc advocat. Tinc el meu propi negoci de periodisme. Tinc 2 fills i un gos que es diu Mili. Ens el va donar el meu oncle net. És republicà? L'oncle net, vull dir. Mili és un coque. No he estat mai casada. Tinc un BMW del 1989. N'estic molt orgullós i és la meva joia. Porto casada 15 anys amb el mateix home. Fa 8 mesos que vaig al llit amb el mateix home. Jugo a tenis amb l'advocat de la Barbara Streisand 2 vegades al mes. El meu marit és un home meravellós. Sap cuidar molt bé de mi i dels nens. S'ho mereixen. El meu amant i jo ens veiem sempre que podem. No ens agrada que ens vegin. Naturalment no és el mateix ara que al començament d'estar casats. Llavors em podia trucar al migdia per sorpresa i dir-me que l'esperés al llit. M'encantava el sexe a la tarda. Estava a la facultat aleshores, tenia temps. Ara mai no torna a casa a la tarda. Hòstia, trigo 45 minuts de l'oficina a casa i això no comptant en trobar trànsit a l'autovia. De vegades penso que en Dave només se sent atret per mi per la proximitat del meu apartament a la seva oficina. Pot sortir i tornar a entrar abans que ningú el trobi a faltar. És molt més que no pas això. M'agrada estar amb la Xili, és brillant, magnífica, independent. La setmana passada la vaig portar amb mi a una convenció d'advocats a Las Vegas. Vam estar molt bé, tots dos sols, ens ho vam passar d'allò més bé. Em va portar a Las Vegas tota una setmana. Va dir que tindríem moltes oportunitats per estar sols. I tant que vam estar sols, no va voler que cap dels seus col·legues ens veiés junts. En Dave treballa dur i intentem sortir sempre que podem. Ell tenia tantes ganes que jo anés amb ell a Las Vegas la setmana passada. Hi havia una convenció d'advocats. Deia que ho podíem convertir en una segona lluna de mel i que fins i tot ho podríem deduir de l'impost de la renda. Jo en tenia tantes ganes. Però llavors els nens van agafar la grip i en Dave va haver d'anar sol. Hauria pogut ser una segona lluna de mel, però si la Betty no podia venir, no veia cap inconvenient per anar-hi sol. No voldria que això sonés a queixa. En Dave i jo tenim una molt bona relació. Ens agradem l'un a l'altre. I el sexe funciona molt bé, però no em limito només a un sol home. Això no ho sabia. Això de no limitar-se. No penseu que no estic agraïda en com em va la vida. No paro ni un moment i no aconseguim estar sense els nens tant de temps com ens agradaria, però és una bona vida. Tinc la meva independència. Tinc seguretat. Tinc una molt bona feina. Tinc una casa magnífica. Condueixo un descapotable vermell. Vam acabar de pagar el Volvo el mes passat. M'he fet instal·lar una sauna a l'apartament. Tenim la nostra pròpia piscina. En Dave diu que a mi compleix tota mena de fantasies eròtiques que sempre he tingut. I em posa lligacames, mitges negres i sabates de color alt per provar-ho. Un home ha de veure realitzades les seves fantasies. A mi no m'importa, de veritat.
En Dave sempre em felicita pel bé que cuino. Diu que menjar la meva lasanya és el més semblant al sexe que mai ha tingut. No tinc cap problema en admetre-ho. Ho tinc tot. Una carrera d'advocat d'èxit, una casa fantàstica, 2 fills magnífics, una dona que mai no es queixa, una man amb unes cames ben fetes i un MMB del 89. Qui ho hauria dit mai? Ara sóc aquí amb tot el que sempre havia volgut i no sé què collons faig ni on vaig. Estic molt bé al lloc on pertanyo, però per què em sento com si mai hagués estat al lloc? No podria ser més feliç. El negoci, les factures, els proveïdors, els clients, el telèfon... Què significa tot això? La casa, els nens, la piscina, el jardiner... La meva vida no és pas meva. Vull una mica de seguretat. És massa demanar això? Vull ser independent, tenir la meva pròpia vida. Em sento sola. Estic avorrida. Vull una llar. Vull aventura. Vull nens. Vull llibertat. Vull ser estimada. Vull ser el somni calent d'algun home fet realitat. Vull despertar-me amb el mateix home cada matí. Vull conduir un descapotable vermell. Vull un Volvo. Vull sentir les noves mans tocant el meu cos. Vull un servei com el de Pete Sampras. Em vull casar. Vull el divorci. Ara em dic Shirley Corbin. Vaig pensar tornar a posar-me el meu cognom de soltera, però Betty Selman és algú que ja no existeix. És algú que vaig conèixer fa molt de temps, en una altra vida. Sembla que tothom s'ha adaptat a la nova situació. Ara tinc 30 anys. Acabo d'arribar a la quarantena. Millor no parlar-ne. En Dave i jo vivim en una petita casa a la vall amb els seus 2 fills. En Dave és molt bon marit, treballa molt dur per tenir cura de nosaltres. Soc single. Tinc el meu propi apartament d'una sola habitació. Encara exerceixo d'advocat. De tant en tant encara faig algun treball com a interiorista per no perdre l'hàbit. M'agradaria dedicar-hi jornada completa, però què passa amb els nens i la casa? He trobat feina. De recepcionista a una petita companyia d'assegurances a Woodland Hills. Vaig haver de vendre el BMW. Se'm va trencar el cor. He comprat un descapotable. És un Plymouth. És antic, dels 70, si fa no fa. Ara al concessionari el faig pintar de vermell. Porto un cotxe d'empresa 3 dies a la setmana. Tinc un amant. Fa 8 mesos que dormim junts. Encara jugo a tenis amb l'advocat de la Barbra Streisand 2 vegades a la setmana. Estic intentant perdre 4 quilos. Enyoro els meus fills. La companyia està creixent. Estem buscant oficines noves a Santa Mònica. Vaig trobar aquelles sabates que en Dave em va regalar abans de casar-nos. Un dels talons s'havia trencat, però no el vaig pas adequar. El meu amant m'acaba de trucar. En Dave acaba de trucar. Diu que l'esperi al llit. Diu que arribarà una mica tard. No té gaire temps. Ha d'anar a casa. Diu que li deixo el sopar preparat. Us he dit que vaig vendre el BMW. Realment, enyoro aquell cotxe. Birds do it, bees do it, even educated bees. És clar que t'estimo més. Ets amable, gentil, i sé que la vida amb tu seria segura, humà, complidora. Jo sempre he anat de negocis, ja ho saps. No em donaries mai cap raó per preocupar-me, oi? No, pots confiar en mi. Serà com si no haguessis tingut mai cap problema
problema en tot el món. Si que ets la mena d'home que mai em faria el salt. Entens la meva paraula més solemne, senyoreta. En Robert sempre em deixava sola. Jo estaria nit i dia amb tu. En Robert podia marxar per uns quants dies sense dir-me on anava. Jo et faria un informe cada hora. Sabries on soc nit i dia. Mai sabia amb qui estava ni el que feia. Fins que al final vaig saber que érem dones. Tu ets l'única dona que jo necessito, Lois. I d'aleshores, quan començava a enviar-me flors. Cada cop que es trobava perdut, començava a enviar-me flors. Incontables rams de flors. Crisantems, begònies, clavells, roses, ocells del paradís, pensaments. L'omplia cada habitació de la casa. Horrorós. La situació era embriagadora! When the little blue bird who has never said a word starts to sing. When the little blue bell at the bottom of the dell starts to ring. When the little blue bird in the middle of his work starts to turn. Simply telling us to fall in love. And that's why birds do it, bees do it, even educated fleas do it. Let's do it, let's fall in love. Oh, big cock clams can't still wish do it, even lazy jellyfish do it. Let's do it. Tània? Sí? Quan fa que ens coneixem? No ho sé. 3-4 hores. És que em sento com si ens coneguéssim de tota la vida. No és divertit? Estava pensant justament el mateix. De vegades hi ha persones a qui coneixes des de sempre i en canvi... No els arribes a conèixer mai. Exacte. Exacte. El meu primer marit era així. Ho sabia. Sabies el què? Que havies estat casada. Ho sabies? Com? No ho sé. Tan sols ho sabia. I tu ets divorciat, oi? Des de fa 2 anys. Ho he sabut a la primera quan t'he vist. Això parla de la nostra empatia. Esclar. I a la teva primera dona? Li agradava gaire parlar? Callada com una tomba. Exactament igual que el meu ex. Per això el matrimoni no va funcionar. Clar. Tot i que si t'he de ser sincera jo mateixa, no era una persona gaire oberta. No ho hauria dit mai. Només va ser a través de la teràpia. Que vas aprendre a explicar com et senties. Tu també! Jo també. És magnífic. Vaig començar a fer teràpia, que era com un capoll tancat, i em vaig sortir com una flor oberta buscant la llum. És fantàstic. Amb el temps he acabat aprenent que només a través d'una comunicació ben oberta entre dues persones, aquestes poden arribar a tenir alguna esperança de viure una profunda i llarga relació. Sempre que aquesta comunicació no vingui només d'un cantó. Exacte, les dues persones han de ser capaces d'expressar lliurement les seves idees, els seus pensaments, els seus desitjos. Però ha de ser un expressió honesta d'aquestes necessitats i desitjos. No s'hi pot jugar. Ets directe, si no et sap greu que t'ho digui. De cap manera. Des del meu divorci he anat amb unes quantes dones, sempre protegint-se. A la defensiva. Temeroses de dir el que pensen. El que necessiten, igual que els homes. No voldria semblar presumptuós, però crec que tu i jo tenim
Un futur plegat? Ah, m'has pres les paraules de la boca. És que ets un llibre obert. Dona, venint d'una persona tan assenyada com tu, això sí que és un honor. Però la veritat és que no sóc tan obert com a mi m'agradaria. Em sento honrada de com ho hagis confessat. Ja ho veus. M'agradaria... Sí? M'agradaria... La resposta és sí. Però si encara no t'he demanat res. Vols sexe amb mi? Ostres! Quan arribes a obrir les línies de la comunicació, podries escriure en un llibre, No siguis simple, si jo estava pensant el mateix. De fet, he estat pensant-hi des de... Que m'has demanat el segon martini. Oh, Déu meu, estem en la mateixa freqüència d'ona o què? No, simplement som dues persones obertes, que no ens agraden els romanços i que posem-la directa. Podria besar-te. Per què no? Exacte. Per què no? No sé per què tenia tanta por de treure el tema del sexe. Sabia que diries que sí. Què? Sabies que diria que sí? Oh, i tant, és sorprenent, oi? Sí, oi? Però com ho sabies que jo diria que sí? Ho sabia, no hi havia cap possibilitat que diguessis que no. Ho he sabut des de que t'he demanat el segon martini. Canviaré un altre martini per la senyora, sense oliva aquest cop. Però com ho sabies Que no el volies amb oliva? Veuràs, de la mateixa manera que tu sabies... Hi ha alguna cosa molt especial entre nosaltres. Hi ha coses que vull dir-te, coses que no em fa por de dir-te, coses que no he dit a ningú en tota la meva vida. Sabies que diria que sí. Aquesta relació nostra no pot anar malament. Però hauria d'estar menys interessat en mi si t'hagués dit que no. Però és que no ho has fet, això és el que ho fa tan fantàstic. Jo sabia que tu diries que sí, tu sabies que jo t'ho demanaria, jo sabia, tu sabies... He dit altres vegades. Fins i tot sé com t'agrada fer l'amor. Ah, sí? Ho saps? Sé quina és la teva més profunda fantasia romàntica no completa. I quina és la meva fantasia eròtica no completa? Vols que te la descrigui ara mateix? Això és exactament el que vull que facis. Dona, el teu nom és coratge. Primer de tot l'escenari. Una habitació només amb la llum de les espelmes. Llums de neó. Espelmes. Llums de neó vermelles. Tu vestida amb un negligé de seda fet de puntes. Cuiro. Cuiro negre. Sona una música. Una música? De quina mena? Música suau. Molt forta, forta! El bolero de Ravel. AC/DC. Highway to Hell. Highway to Hell. Lentament i suaument, fer baixar les tires del teu negligé i amb amor besar el teu platell. El mossegues. El teu negligé cau a terra. Les tripes per la meva esquena. T'aixeco en braços. M'aspires els cabells. Et porto fins al llit. Em lligues al sofà. Et deixo amb cura sobre el llit, com qui estires nua sobre llençols de seda. Em llences per tota l'habitació. Et cobreixo amb dolces i amoroses besades. Em lligues a la capçalera del llit. Tendrament i lentament et faig l'amor tota la nit. Em destrosses en 30 segons. Ens passem la nit estirats i abraçats. Tú mirabas lo que necesitas es amor.
Potser seria millor que no ens veiéssim mai més? Birds do bees. Hi van haver altres homes, John. I ho entenc. Una dona sola? Mentre vaig estar casada, vull dir. Amb el que m'has arribat a explicar del teu ex, Molts altres homes. doncs tots acabem sols. Dotzenes d'altres homes. La desesperació que fa que la gent ens comportem de manera estranya. És que no en tenia mai prou. Jo mateix he experimentat la meva pròpia part de desesperació. Alts, baixos, grans, petits, calbs, melanuts, rics, pobres. L'escalfor humana és que fins i tot per una nit és una necessitat que tots hem de... Tapissers, repartidors, taxistes. Dona, alguns tenen aquesta necessitat més forta que d'altres. Homes de totes les races, creences i colors. Fins i tot 2 i 3 alhora. Estaves demanant socors al mig del desert. Les meves indiscrecions no et preocupen? I és clar que no. En Robert tampoc li importava una merda. When the little bluebird, who has never said a word, starts to sing spring, spring. When the little bluebell in the bottom of the dell starts to ring, ding, ding. When the little bluebird in the middle of his wing starts to tune to the moon up above. It is nature that's all simply telling us to fall in love. Oh yes. T'estimo. Què? Que t'estimo? Estàs perdent amb mi? Sí, t'estimo. Te'n perdonaràs. T'he estat buscant tota la meva vida. Aquesta cançó em sona. Dic la veritat. Ah, sí? Ets perfecte. Els teus ulls són perfectes. El teu cabell és perfecte. El teu cul és perfecte i els teus pits són perfectes. Vaig a fer el dinar. Et necessito. És que no tinc cap necessitat de sentir-me necessitada. Perfecte, jo necessito una dona que no tingui cap necessitat de sentir-se necessitada. Bé, doncs jo no necessito un home que necessita una dona que no té cap necessitat de sentir-se necessitada. Et desitjo. Sóc inassentible. Per això et desitjo. Perdona? Només desitjo dones que no puc tenir. Mai em decepcionen. Segur que aquestes relacions són molt duradores, oi? El sarcasme en una dona em fa tornar boig. Que no podríem lligar mai. Per què? Hi ha algú altre? No, Estàs lligada sentimentalment? mai em lligo sentimentalment. Doncs casa't amb mi. No em podria casar mai amb un home que em desitgi. Esclar. Un home que em desitgi i que a més em necessiti. Et necessito. Ho sé, eh? I és per això que no pots tenir-me. Has estat mai enamorada? Centenars de vegades. I què passava? Ni se n'adonaven que jo existia. Era magnífic. T'has casat mai? No, la Scarlett Johansson mai m'hauria contestat les trucades. Si t'hagués dit que no et necessitava, que no et desitjava i que no t'estimava, què hauries fet? Llançar-me als teus peus.
No et necessito, no et desitjo i no t'estimo. Si m'ho pogués creure. No tens cap mena d'atractiu per mi. Sisplau, pare. És que preferiria estar amb milers d'altres dones abans que no pas amb tu, amb milions. No escoltaré les teves paraules seductores. Ves a la merda, nena. Soc teva. Coneixes aquella dona d'allà? Quina dona? La rossa, amb uns cabells perfectes, unes cames perfectes i uns pits perfectes. Oblida-la! Té marit diamant! La desitjo. No la pots tenir! Ho sé. Creia que era mi qui desitjava. Tu ja no m'interesses. No pots! El necessito! Estàs frenant el meu creixement personal. Ella no tornarà mai cap moment d'alegria. És excitant, oi? Però jo et desitjo! Però el meu cor pertany a una altra dona. Però com pots passar-me d'aquesta manera? Després de tot el que hem passat junts. Pots oblidar la manera com jo t'ignorava? Ho vas resistir? Tractant-me com un drap brut? Va ser magnífic mentre va durar, nena. Però s'ha acabat. Ningú t'ha despreciat tant com ho he fet Fins jo. que ella ha aparegut. Em trenques el cor. És el mínim que puc fer. Què té ella que jo no tingui? Que és inassequible. Bé, aleshores, vés-te darrere d'ella. Mira si m'importa gaire. Stars to tune to the moon up above. It is nature that's all, simply telling us to fall in love. Oh yes, and that's why boys do it. Please do it. Ei, nena. Even edge of Oh, has tornat? less. M'ha dit que em perdés. Una mica més i m'escorro allà mateix. O sigui que jo sóc l'única dona per tu. No oblidaré mai la manera com m'ha travessat amb la mirada. Com si jo fos un puto parabrisa de cos. No llançaràs el que hem tingut tan ràpidament. Nena, he tornat. Esfuma't! Com? T'he dit que t'esfumis. Bon intent. Ho dic de debò. Donar-li la volta i sóc net. Fot el camp. M'estàs posant a cent. Enlaira't. T'estimo. I a mi què? Et necessito. Compra't un gos. Et desitjo. Ho sento, tio, però no satisfàs les meves necessitats. Està bé. Doncs digue'm només què vols. I no t'ho portaré. Necessito saber quan estic amb un home. Necessito saber que la seva indiferència és sincera. Que els meus desitjos i voluntats sempre aniran en segon lloc. Que no esperi tota la vida ni no em doni res. Només amb una persona que no doni ni un ral per mi em puc sentir plenament alliberada. Hi ha algú altre, oi? Sí, hi ha algú altre. M'has ferit. Ho sé. Gràcies. No estic totalment buida de sentiments. I qui és ell? Qui és aquest cabró que has estat veient d'amagat meu? Ell. Ell? Ell, el dels ulls cruels. Tracta les dones com a porqueria. Ho sé. Et trencarà el cor. Ja hi compto. Llavors és això. És això.
diré una cosa, nena. Mai m'ha decepcionat. Els adeus són tan alliberadors. Amb en Robert no hi fèiem el que jo volia que fes. Veuràs com sempre farem el que tu vulguis que fem. Sempre havia volgut anar a Tahití. La nostra lluna de mel serà a Tahití. En canvi, vam anar a Nova Zelanda, perquè en Robert hi té una granja de xais. Proposa qualsevol cosa i ho farem. Les illes gregues. Farem un creuer. El que més li va semblar va ser Kènia. Millor encara, llogaré una embarcació. En Robert volia veure elefants. Comença a escriure la llista, jo faré les reserves. Robert mai feia el que jo volia que fes. Sempre feia el que li passava pels collons. Si vols saber què en penso, crec que era un bord egoista. En Robert no me'n parlava mai de ningú. Carl, encara serà el teu dia de sort? Maco aquest noi. Magnífica cavallera. Va ben vestit, trobes? Sexy. Un pervertit. Una figura sensacional. Probablement deu ser un pijo. No menys que estaves. I deuen caure uns 40, 50.000 l'any. Hòstia, bona davantera. Probablement un llicenciat. Tu ets president de màrqueting, si no. Està amb mi? Com voldries anar a fer un cafè? Esclar, per què no? Un comptable. Mestre d'escola.